El relleno amb Albert Mainou. Hora d'entrar en matèria i d'estrenar secció. Avui, com cada dimarts, a partir d'ara, parlarem de videojocs, ja que la indústria d'aquest sector està en un dels seus moments més dolços. I com ho farem? Doncs de la mà de l'Arnau Laurem, que el tenim aquí a l'estudi. Arnau, bona tarda. Molt bona tarda, Albert. Benvingut al relleno. T'agraïm molt la teva col·laboració desinteressada, direm així per quedar bé. Avui de què parlarem, per començar? Doncs bé, crec que per començar en aquesta secció i començar ja amb bon peu, és una bona idea ja partir amb el que seria la base dels videojocs. Tots coneixem doncs, el típic Mario, el típic Sonic. Són jocs que doncs, tothom... Exacte, és començar pel diccionari per la A. I bé, crec que és una bona part dels videojocs que hi ha a dia d'avui. És a dir, tothom ha jugat aquests jocs, el 90% dels catàlegs que tenen les consoles a dia d'avui, doncs s'ha d'acceptar que són això. I com es diu aquesta categoria? Doncs mira, avui en anem a presentar dos. Per una banda tindrem les plataformes i per l'altra banda en tindríem els jocs d'aventura. Que tenen certa similitud, Correcte. Em sembla que analitzant una miqueta les diferències són lleugeres, sí. Però per conèixer bé què diferència un de l'altre, si de casa li preguntarem a l'Àurea que ens expliqui ben bé quin és cada una. Començarem per les plataformes. Àurea, explica'ns què són els videojocs de plataformes. Hola, Albert. Hola, Arnau. Doncs els jocs de plataformes són com un gimnàs virtual per als teus dits, on el teu personatge salta, corre i es balanceja entre plataformes com si estigués fent acrobàcies en una pel·lícula d'acció. Normalment aquests jocs són com la pel·lícula aquella d'Atrapat en el temps, però amb la diferència que això és començar, saltar i morir. Tornar a començar, saltar i morir. Tornar a començar, saltar i morir. És un bucle de la mort. Els seus personatges acostumen a semblar de tot menys un heroi. Eriçons, ratolins, boles peludes o lampistes. Sí, lampistes. A qui se li va ocórrer la idea de crear un personatge d'un videojoc basat en un lampista? Doncs així hi anem. Els plataformes són aquells jocs on, per alguna raó misteriosa, el terra és el teu enemic número 1 i cada salt és un desafiament a la mort. Qui en surt més mal parat no és el personatge principal, sinó el teu ego. Aquest gènere de jocs solen ser els culpables de la majoria de síndromes del túnel metacarpià. Doncs crec que ens ha quedat una miqueta clar que són els jocs de plataformes, com dèiem amb l'Arnau, són l'ABC, no? Correcte. La veritat que jo crec que tothom ha hagut de passar per aquesta etapa de començar a jugar i dir a què puc jugar. Òbviament hi haurà molta gent doncs, que escollirà el FIFA, hi haurà molta gent que escollirà doncs, el joc de tirs, que òbviament està molt de moda, però els que potser tenim una edat una mica més avançada, per dir-ho així, hem hagut de tocar aquestes plataformes. Gènere, Sí, correcte. I bé, volia remarcar una mica temes potser curiosos que la gent pot desconèixer. Llavors, òbviament, tothom pensarà que el joc principal d'aquesta categoria estaríem parlant doncs del Super Mario Bros, de Mario Bros, però la veritat és que la primera aparició del Mario no va ser en un Super Mario Bros, sinó que va ser en el joc original, que va sortir en aquest cas per consola arcade, és a dir, per una arcade, no una consola familiar, que seria el joc de Donkey Kong. Fem un incís ara. Pels de l'ESO, un arcade que era una màquina molt gran que posaves 25 pessetes i et deixava jugar una partida fins que et mataven, no? Correcte. Ho dic perquè els de l'ESO d'avui en dia els dius un arcade i potser alguns no saben ni del que estem parlant, A dia d'avui l'arcade és el que et compres a l'Express potser i t'arriba a casa desmuntat. Correcte. Ara no. M'he fet vell de cop i volta, per tractar d'això. El Miquel va dient que sí, també va tenir la fortuna de viure aquesta època. No sé, aquella època era molt maca i això, abans d'aquest Donkey Kong, òbviament, teníem doncs el Centipede, teníem jocs d'aquest estil, però el primer joc de plataformes oficial va ser, doncs, com dèiem, aquest Donkey Kong, que va ser potser una rebel·lió i en el qual l'anomenen en certa pel·li
que també podem veure doncs, jocs clàssics, que està el Pac-Man, està el Centípede igual, està l'Space Invaders, i un dels actors principals, no sé si l'haureu vist, però és Adam Sandler. Sí, correcte. Doncs en aquesta pel·lícula... Pixels. Exactament. I bé, aquí està una mica el tema de la història, és una història bastant divertida que va doncs, entorn als videojocs, i a part d'això, doncs bé, tenim també altres competicions, com pot ser, i com s'ha parlat abans, el tema de l'eriçó blau. Que era com durant anys va ser la competència, Correcte. Aquí ja teníem, doncs, el que dèiem, un Mario, un Donkey Kong, i Sega va dir, doncs nosaltres també volem un animal que sigui graciós. Van decidir doncs, fer un eriçó blau, però va tenir un altre competidor, un tercer, que era ja encara més. Va ser una empresa que va treballar, de fet, abans. El que passa que va passar una mica desapercebut perquè no tenia color en aquell moment, que era Mega Man. Ostres, Mega Man. Mega Man, correcte. La primera aparició oficial en consola va ser el 87 o 88, si no recordo malament. Quan va passar a color ja es va descobrir que era de color blau, efectivament, com en Sonic. I aquí va ser la competició èpica de Sega contra Capcom, de veure qui guanyava, perquè, òbviament, no podien desbancar a la gran Nintendo. I a partir d'allà també tindríem l'altra gran coneguda, que això sí que ho portarem una altra setmana, que crec que és més interessant, que és Disney, amb la quantitat de jocs que tenien de plataformes, sent d'entre ells doncs, el DuckTales, que era el Tío Gilito, correcte. però també teníem doncs, Aladdin, també teníem Tarzan, el Rei León, teníem molts jocs i, òbviament, tenim una llista infinita de jocs de plataformes doncs, que han ocupat tant a les nostres mans com als nostres cors, les nostres pantalles pixelades, que no es veien ni colors ni res, però, bueno, també tenim l'excusa de dir que no veiem tan bé per culpa d'aquestes teles. Però, bueno. Aladdin de Mega Drive, perdoneu. Sí, perquè aquí va haver-hi una disputa entre... Clar, recordem que va haver una època en què el mercat era o de Sega o de Nintendo i cadascú comprava la seva llicència i desenvolupaven jocs que eren diferents entre si i el tema de l'Aladdin, aquí va haver-hi un tema de debat. Normalment guanyava la Super Nintendo, l'Street Fighter, per exemple, era millor, tenia com més potència, el xip FX i aquestes coses, però en l'Aladdin, que jo el tenia, per això he hagut de dir alguna cosa, va guanyar el de la Mega Drive. Sí, una passada. Sí. Jo no vaig tenir el plaer de jugar, però sí, em consta que era molt millor, la versió de Mega Drive. És correcte. I a partir d'aquí ja, comptant que ja hauríem cobert el que són els jocs retro, que crec que... Bueno, almenys a mi, jo segueixo tenint un emulador a la butxaca, i si no, doncs a l'ordinador, però ja passaríem a potser els que són menys coneguts, potser els que hi ha només una persona darrere d'aquest joc. Estem entrant en el món dels indis, i aquí sí que serà algo més curtet, perquè al final dona per lo que dona, igual no hi ha tanta nostàlgia, però sí que vull destacar sobretot el tema de les històries. En aquest cas tenim Celeste, un joc de plataformes pur, perquè es basa en pujar una muntanya, i una muntanya que potser té plataformes, potser té roques, però és un joc molt maco dintre de la categoria dels indis. També tenim el Shovel Knight, un altre joc de plataformes i mineria, també és un concepte potser una mica més estrany, però que, clar, podríem posar la cançó de Soy Minero, però a la vegada un senyor amb una armadura que brilla molt i, per cert, fa unes poses doncs, bastant sexis. Sí, és un concepte de joc bastant estrany. I després, no sé si considero plataformes, però segur que molta gent ha jugat al Geometry Dash, que és un joc de seguir el ritme amb un cub, i bàsicament és anar apretant la pantalla i seguir com un circuit, una estructura, seguint el ritme. Doncs tenim el N++, que també és un joc indie que està desenvolupat d'aquest estil, igual també en plataformes, i ja passaríem a dos que potser són dels que més m'agraden a nivell d'indie. Un d'ells és el Cuphead. És un joc que... Cuphead... Aquí jo sí que vull remarcar... Es mereixeria gairebé un programa, una secció exclusiva, només d'ell. Correcte. De fet, parlàvem abans del tema de Disney, Cuphead és un joc que està molt inspirat per el que és els gràfics, la manera de dibuixar-lo. De fet, és un joc que està... És que aquí has donat el clau. El van dibuixar, aquest joc, correcte.
La majoria de jocs es programen amb ordinador, però és que aquest joc està dibuixat a mà, utilitzant les tècniques antigues i simulant els dibuixos animats dels anys 50. És molt maco. I la veritat, jo l'he jugat tant sol com en cooperatiu, que l'han tret ara, que també és una de les coses que faltaven en els jocs de plataformes d'abans. I, bueno, ara podem disfrutar els jocs de plataformes amb 2 i alguns amb 4. Però, És tan complicat com diuen? No, és pitjor. Sí, és pitjor. És molt frustrant. Anem a dir-ho així, per no dir altres paraules. Però sí, és un joc que és tan maco com toca pilotes. Podem dir que aquí encara podem arribar, crec. I comptant que tenim el Cuphead com a aspecte artístic molt remarcat, després ja per acabar tindríem The Messenger, que és un joc que és un plataformes pur i dur que també rossa una mica el roguelite, rossa una mica vindria a ser el Ninja Gaiden, els Shinobis, aquest estil de jocs, són una mica arcades, però manté l'essència d'entrar en un món, perdre't una mica, i la gràcia que té, a nivell gràfic ja no ho posaria potser tant, però sí que ho posaria a nivell de la quarta dimensió. És a dir, és un joc que traspassa molt Ostres, sé que sóc un joc, estic parlant amb la persona que m'està jugant i li estic donant com guinyos. És ja aquest tipus de jocs que parla amb el jugador. I a part, la història és molt divertida, és molt graciosa. Al final ens explica una mica el que és una persona que s'infecta per justament jugar a videojocs a hores descontrolades i ens fa veure una mica una tercera persona de lo que seríem nosaltres. Molt bé. Crec que fins aquí plataformes. Sembla que canviem d'estil de jocs. Què més ens portes avui, Arnau? Doncs ara ja passem a lo que vindria a ser acció i aventura. Acció i aventura. Doncs li preguntarem a Laura a veure què creu ella que són els videojocs d'acció i aventura. Els videojocs d'acció i aventura són els preferits dels herois de sofà, aquells que mai surten de casa però que viuen per salvar mons virtuals. És l'única manera que tenen de fer que la seva vida sigui una mica més emocionant que el cicle infinit de llevar-se, rentar-se la cara, seure al sofà i mirar la tele. Aquí els protagonistes ja no semblen un peluix kawaii. No, aquí el més comú és trobar-se amb individus amb mala llet i moltes hores de gimnàs, o el seu equivalent femení, 2 tetes i un cul sempre perfectament modelats. A més, acostumen a anar armats fins a les dents. Sorpresa, no se'ls acaben mai les bales o les destrals. La resta tot són explosions, trets i garrotades. És pura testosterona. Doncs gràcies, Laura. Doncs això, no? Testosterona pura. Sí, i tant. Aquí ja estem parlant de tensió. Un esglaó més en la violència. Exacte, és posar-se nerviós constantment i dir, però per què està passant això? Què és el que estic fent malament? I no saber el per què i haver de... Ara ja podem dir-ho, que ara mirem internet i ho tenim tot. Sí. Però en l'època, el hobby consoles, el Nintenderos, però... Nintendo Acción... Exacte, tenien poques solucions. Superjuegos. La Micromania. Però aquesta ja em sembla que era més d'ordinador, crec. Sí. Era més de jocs d'ordinador, no? Bueno, jocs d'acció ja, tiros i espases i... Correcte. I violència. Realment, jo he tirat més, potser per un camí més fosc, per un camí més... si em pillen veient el que estic buscant, igual em miren malament a mi, però, òbviament, tenim els clàssics, aquí no podem fallar, tenim el Zelda, Legend of Zelda, en totes les seves versions, a nivell de retro. Crec que és un joc que tothom hauria de jugar almenys una vegada, qualsevol d'ells. M'ho apunto perquè no he jugat mai, però a cap. S'ha de fer un esforç. Per exemple, jo personalment sé que els puzzles del Zelda, hi ha gent que tenia pèl i ara ja no en té, això pot passar. Són complicadets, però al final són jocs que et donen una experiència molt maca, són històries que et fan aprendre. També, doncs això, els jocs antics de Zelda eren pràcticament un scroller, és a dir, tu avançaves, tiraves cap endavant i ja està. I ja quan va començar el tema, potser us diria que l'Ocarina of Time, que va ser el joc més sonat, i després ja va passar al Majora's Mask, que era una mica més fosquet, doncs tot el que és tant The Legend of Zelda
com Legend of Zelda 3D, és a dir, hem de diferenciar els 2D dels 3D, ja tenim moltíssim contingut i històries molt, molt maques. A partir d'aquí ja entrem, potser... Passem de lo que és un elf, no sé què seria, Link, que per cert és Link, no Zelda, que això em cabreja molt a mi. Zelda és la princesa, no? És la princesa, correcte. Doncs passaríem a Castlevania, que potser és una de les sagues que ha quedat més en segon pla, perquè, bueno, tothom sabem que Castlevania és una saga molt bona, però sempre ha estat darrere d'una altra cosa. Sempre hi ha hagut un joc que estava per sobre, sempre hi ha hagut un joc que... has jugat a Castlevania? Sí, però a mi m'agrada més, tal. Llavors, bueno, té jocs que a dia d'avui ja són històrics, són mítics, el Symphony of the Dawn és un dels millors jocs que s'ha fet, però, bueno, a part també hem de comptar que quan busquem jocs d'acció i aventures, el Castlevania ens surt com a Metroidvania. Clar, aquí ja és com una subcategoria, Exacte. Però justament... Ara estan vivint com una segona joventut, els Metroidvanies. I tant. Això després ho parlarem perquè també en tenim algun per allà. Però clar, el mateix nom ho diu, Metroidvania, tenim Vania, però també tenim Metroid. Metroid, que és un dels grans. Exacte, justament. Jo he decidit no parlar de Metroid perquè crec que... No acabaríem mai. Exacte. Tenim massa contingut, però també... Sí, ja farem una secció, ja farem una secció, no us preocupeu. Però el Castlevania, al final, bueno, la història mítica del Dràcula, tenim Dràcula i tenim uns senyors que han viatjat per tot el món. Exacte, que van tirant destrals, van tirant pocions. I fuets. Sí, jo crec que els hi sobra una mica els diners, Aquesta gent deuen ser molt rics. I la veritat, que igual, un altre joc que s'ha de jugar una i una altra i una altra i una altra i una altra, tampoc no fa falta deixar-se els dits, que jo he trencat molts mandos jugant als Castlevania, però, bueno, són jocs molt divertits. I a partir d'aquí, el que em queda per parlar d'aquesta secció, ja estem parlant de que aquí els dos jocs que he esmentat, el primer llançament que van fer van ser el 86, passaríem al 89 amb Prince of Persia, que va ser... clàssic, també. Potser algo més tirant a realista, perquè, clar, estem parlant de que Castlevania, els vampirs, òbviament, doncs no, i The Legend of Zelda, tampoc existeixen les coses rares, però Prince of Persia ja partim de que és un príncep, o és un familiar de reinat persa. Sí que és veritat que les mòmies, òbviament, és difícil que existeixin, però les històries estan tretes bastant de contextes històrics. També és realista perquè hem de tenir en compte que aquest joc també van aconseguir un moviment del personatge molt fluid, molt realista en aquell moment, Correcte. A part, també s'ha de dir, la plataforma en la que es jugava el Prince of Persia era ordinador, no era la NES. Llavors aquí, bueno, sempre sabem que l'ordinador és superior, digui el que digui la gent, és una realitat. Això un dia farem una enquesta entre els oients a veure què opinen. Sí, s'haurà de fer. I, mira, una de les coses que... Aquí em fa més por potser parlar d'aquests dos, però tenim dos jocs que igual s'han quedat més en l'oblit, però que sé que hi ha molta gent que és fanàtica. Un d'ells és The Secret of Mana, amb tota la seva història que ha portat, òbviament, als Mana. Aquí tenim una saga de JRPGs increïble. Estem parlant de que són jocs que, si no recordo malament, l'últim va sortir el 2019, l'últim Mana, però tenim una col·lecció que és inacabable. I per altra banda, un joc que va marcar una època, i que va marcar una època justament perquè es va veure poc, que va ser Earthbound. Va ser un joc que va sortir per Super Nintendo. La segona edició, és a dir, la segona part, que va ser Mother, no sé si va ser abans o després, ara potser m'estic equivocant, però va sortir només a Japó, i va sortir per la Nintendo 64, i aquí no va arribar traduïda. És a dir, aquell joc es va perdre. És un joc que a dia d'avui sí que es pot jugar, està traduït i de més, però és complicadet, perquè és un joc potser massa sentimental i massa... massa fotut. I aquí ja, feta la secció retro d'Acció d'Aventura, faríem els indis, que justament com parlàvem abans, ja aquí ho farem bastant més ràpid, perquè aquí ja hem parlat d'alguns. Tenim el Hollow Knight. Hollow Knight, un joc que fa desesperar absolutament tothom. I meravellar.
Sí. Desespera i meravella per igual, És sorprenent. De fet, teniu vídeos de gent fent un directe i, bueno, jugant al joc tantes hores com poden i tot i així no aconsegueixen fer el que volen, que és passar-se'l sense que els hi donguin ningú cop o sense morir. I aquí sí que entrem en el Metroidvania. És a dir, aquest joc és Metroidvania pur i dur, sense excuses. I ja passem al estil soft del Metroidvania, que en aquest cas seria l'Action Verge. És un joc bueno, bàsicament s'han adaptat, han agafat els mateixos colors de la Super NES. És un joc que també tenim doncs, el disparar canyons làser, míssils i de més, però estem parlant de que és, si no recordo malament, un militar a Detroit, una Detroit post-apocalíptica amb bombes... Se'm sona Robocop, És a l'estil, és a l'estil. Segurament m'estic equivocant, però és un estil així. És un militar, això segur, no sé ben bé on seria. I ja passem, doncs, als 3 estils que potser ens faldrien. Un d'ells és el roguelite, amb el Dead Cells, en aquest cas. Un joc en el que ets una massa incorpòrea que reviu cada vegada que cau en, anem a dir-ho així, una olla. Tindríem també el Salt and Sanctuary, que és un Souls-like, per tota aquesta gent que, òbviament, ja parlarem d'això, els agraden els Dark Souls i així. També teniu una opció indie, més econòmica, no acostumen a passar dels 10 euros, i, en el meu gust, més divertida, perquè no has de veure com la pantalla està plena de sang a cada 2 minuts. I ja per acabar, i aquí sí que faria una recomanació meva personal, tenim un joc d'acció i aventura molt maco, que és potser més a nivell d'aventura gràfica, no és tan tens, no t'estresses tant, i en aquest cas seria un videojoc que es diu Gris, que és un joc d'una noia que està intentant descobrir-se i que va per uns mons, són mons de diferents colors, ja ho expliquen, i en aquest joc bàsicament el que busquem és trobar una felicitat interna, una felicitat que expliqui a la noia el perquè de les coses, en el qual va evolucionant doncs, en el seu problema, en el seu estat mental i de més. I aquest premi que va rebre el joc, de fet, va guanyar un premi, òbviament, va ser un premi dedicat a videojocs amb missatge, videojocs amb l'aspecte gràfic agradable, és a dir, és un videojoc que convida molt a jugar-lo, és un videojoc molt curtet, però que si teniu el temps i els diners, que ja us dic que val res i menys, és un joc molt disfrutable. Perfecte, Arnau, doncs ens has posat molts de deures per la setmana que ve. Hem d'anar jugant. Doncs Arnau Laurent, moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda aquí al Relleno. T'esperem dimarts que ve. Correcte, doncs veiem. Moltes gràcies igualment per estar aquí. Que ho jugueu bé. Nosaltres anem cap a les notícies de l'Àurea i recta final del programa. Vinga. Guai, tio, doncs molt bé. Veig que es queda molt llarg en tants jocs. Sí, no? Una miqueta. Jo anava mirant el rellotge i hòstia. No, ja faré... Intentaré reduir-ho a 3, perquè ja veig que és...